La Fira Sí Millor, Discapacitat i Talent, celebrada els dies 23 i 24 d'octubre de 2024 a la Fira de Barcelona, va comptar amb més de 2.200 visitants, un augment del 10% respecte a l'any anterior. Organitzada per la Federació de Centres Especials de Treball de Catalunya, va reunir 16 empreses que oferien treball a persones amb discapacitat. Aquest any es va comptar amb diversos canals de difusió per fer créixer la fira. Televisió Espanyola i TV3 van cobrir la Sí Millor amb amplis reportatges i entrevistes a les empreses participants. El seu personal, una entrevista cara a cara entre el responsable de recursos humans i un candidat que busca feina, que en aquest cas són persones amb discapacitat. L'objectiu de la fira és visibilitzar-los i empoderar-los perquè puguin optar a qualsevol dels perfils que s'ofereixen aquí avui. L'any passat es van arribar a fer més de 2.500 entrevistes i es van acabar fent 42 contractes. Aquest any es vol augmentar aquesta xifra i ja s'espera un 10% més de públic. És una forma de que la persona amb discapacitat pugui optar a un lloc de treball. Me ayudan y me entienden y me comprenden el problema que tengo y todo eso. Nosaltres el que volem és incorporar talent. I talent és talent, talent corrent, talent divers, talent en general. Sé que el camí costa, però bueno, tothom pot arribar a les seves possibilitats. I justament les persones amb discapacitat que busquin feina tenen un lloc destinat a ells dins del Saló d'Ocupació que obre aquest matí. Judit Estrada, bon dia. Hola, molt bon dia. Sí, aquesta fira que es diu Sí Millor el que fa és funcionar d'una manera tradicional. Posa en contacte aquelles empreses que volen contractar persones amb discapacitat amb totes aquelles persones que volen treballar. A partir de les 9 del matí, en aquest estand que esteu veient ara mateix, començaran les entrevistes. Unes entrevistes cara a cara entre els responsables de recursos humans de les empreses participants i tots aquells candidats que busquen feina. Miquel Vidal, molt bon dia, director de Sí Millor. Per què és important aquesta fira per les persones amb discapacitat? És una fira important per les persones amb discapacitat perquè les empodera, visibilitzen com les empreses estan buscant els seus talents i les seves capacitats i les empreses visibilitzen aquest talent i aquestes capacitats que tenen aquestes persones i com les poden insertar dins de la seva empresa. L'any passat vau tenir 24 empreses que van participar, vau fer fins a 2.500 entrevistes. Quines previsions teniu per a aquesta fira? Aquesta fira superarem les dades de l'any passat, per sort, és un bon indicador. Calculem un 10% més de públic i un 10% més d'empreses són les que s'han apuntat en aquesta fira. I a quin tipus de feina acostumen a oferir les empreses que hi participen? Són empreses de tota mena. Tenim logística, tenim magatzem, temes de retail, tenim inclús construcció, tenim enginyeria, evidentment també tenim molts de facility service, que d'alguna manera és col·lectiu, i aquí tots els perfils que poden inserir-se dins d'una empresa, des del màxim gerent fins al PO o carretoner o caixer o persona de magatzem, molts llocs de treball. Molt bé, moltes gràcies, Miquel, que vagi molt bé aquesta fira. Facilitant un total de 2.763 entrevistes i la recollida de 740 currículums. A més, es va formalitzar 43 contractes durant la fira, amb moltes entrevistes addicionals encara pendents de realització.